Ja has començat a gravar? Estic gravant. Molt bé, així m'agrada. Sempre fa igual. No t'avisa i ja el té allà. Sí, és perillós, és Ara, perillós. qui va ser l'última vegada? Qui va dir un Terem? Ja no me'n recordo. Ho porto sempre un. Un te som avui, ja t'ho pregunto jo, si igual. Mira, avui tornem a ser a Calboter, A Cal Boter. al barri de Gràcia. Vale, de res. No hem fet mai aquesta broma, segurament, És innovació màxima. Perquè ens agrada molt, ens hem sentit molt còmodes aquí, la veritat que sí. I, hòstia, fa un menjar esplèndid i si està super... De moment no hi ha gaire gent, per tant no tindrem molt de merder. Jo tinc aquí davant la carta, i Déu-n'hi-do, perquè tenim, ja no vull atabalar ningú, però tripa i cap i pota, cua de bou, lletons de xai, ronyons de xai, pobre xai també dic, peus de porc al romesco, morro i orella gallec, calamarsets encebats, calamars a la planxa, més el que t'han dit de truites, això vull dir que hi ha aquí una carta... Sí, hi ha una carta important. No t'avorriries pas. No, a més tenim un convidat avui, Ah, sí? Ha vingut algú? Vale, jo dic, hosti, això... un convidat que Però bueno, penso, tu menjaràs tot tu, això? Això, és pels conills, pel xai, és perquè... és pel xai, això. No sé com ho anirem menjant. avui tornem a tenir dos Jordis, avui. Ah, sí? Quan passa... Ah, No, bueno, l'última van tenir Tres. tres, que encara pitjor. Sí. Tres en teniu? Tres n'hem arribat a tenir. Collons. Vull dir que... No, aquest cop hem reduït, en tenim dos. Què tal, això? molt bo. El tendre? No, ja sé tendre això, però no sé com ho fan, queda com... molt tendre, tot plegat. Hòstia, sembla una mica el calçot, no? Una mica? Ah, perquè no sempre posat calçot al mal parís. Bueno, el calçot no és... Té algú? És una ceba jove, no? El que estic fent jo és raríssim, Va per allò. Estic ara un cafè amb llet amb... Sí, bueno, Xuco, xuco una mica. No, estem amb en Jordi Rico, vale? Un actor ja que almenys durant 6 anys l'he pogut veure per la tele. Com a mínim, si no és que aneu, si més a més sou d'anar al teatre, l'heu vist moltes vegades més. Que fora això de la tele, bros? No? Sí. Agafar... Sí, surts per la tele i ja està. És una mica trist, també, te diré. Perquè hi ha molta gent que no surt a la tele i que es dedica fa molts i molts anys a treballar i a fer teatre i sortir alguna vegada en algun colabrot, però de cop i volta, si no surts Desapareixes del en mapa. prime times, diguéssim, saps? És com de... No és que desapareixis del mapa, és com de, hòstia, i aquest, d'on surt? Fa molts anys que està fent coses, saps? Doncs res, què fem? Comencem? Comencem. Va. No, a més té tela perquè tots tres som de Girona, ens hem hagut de trobar a Barcelona. Ja té collons, el que us he fet fer, No, Malparit, malparit, Ara ja està, és gratis el tren, ja està, home. Ara és gratis, bueno, és veritat que encara ho és, Vam fer un amago. No, va. Si se'n van treure una setmana i ho van tornar a posar. És veritat. A mi m'és encantat, anar fins a Girona a fer això, ja t'ho dic ara, Sí, Home, i més quan ho fem a Girona, quan normalment anem als Àngels, a Can Mascort. No, ara li deia. Ah, ja l'he Clar, és que... Clar. Ideal, el lloc i el menjar i tot plegat. Ideal. Bueno, aquí ens va agradar molt l'altre dia. Bueno, de fet, vam venir amb en Fermí l'altre dia. Vale. I ell, ahir li deia a ell, tu, que no saps on estic. Va tornar cap allí. Hòstia. Mira si li va agradar. És que es menja bé aquí, de fet, es menja bé. Sí, no, a més que jo pensava, vens de Girona i penses que aquí tots són, no sé, no t'imagines un espai com aquest. No, penses que tots són franquícies i una mica... Clar. Que és absurd, el que estic dient, perquè evidentment hi ha d'haver tot, però la percepció és dir, bueno, aniré allà, sí que molt bé la carta serà això, però no serà el mateix, collons. Molt bé. Sí. Bueno, a veure què tal el que... Tu què t'has demanat? Una cua de bou. Cua de bou, Sí. Per esmorzar, això? Sí, per esmorzar. Sí, home, sí. Després per dinar ja ho veurem. Us quedeu aquí o No, marxeu? jo he de tornar perquè el meu nano té un aniversari Vale. a les 4 de la tarda i vaig dir, bueno, ja dona temps. Tu pots més o menys combinar, vale. Sí. Però bueno, sí, l'altre dia amb en Fermí vam sortir a les 12 d'aquí. Collons, Déu-n'hi-do, Sí, fent la tonteria, pim-pam. Veu que li va agradar. Que no calla, l'altre menys. Home, a mi li agrada parlar, no? Sí. Ets de menjar? El que us deia. Bueno, de menjar de forquilla, esmorzar. Sí, esmorzar de forquilla sí que ho feia molt quan anava a caçar bolets als Àngels. Vale. Quedàvem amb col·legues i ens anàvem a esmorzar Vale. costelles, saps? Vull dir, el vi, i a les 7 del matí anàvem a buscar bolets. A buscar bolets, Saps què bé? el porc que portava un. Exacte. Sí.
però jo els esmorzars són molt més... Els visc una mica més suaus, Vale. saps? Bueno, el que dèiem, entre setmana jo directament ni esmorzo. No esmorzes? Hòstia, no, jo no. No! Oh, collons, ara ho entenc, puta, us esteu cardant a la preparar. Hòstia, no esmorzeu? M'emporto un termo de cafè amb llet i tiro tot el matí amb això, vaig fent. Hòstia, no. I... No. Ui, no. Ho faig poder... Imagina't que jo avui m'he aixecat i he dit esmorzar de forquilla, vale, no mengis res. I me cago en Déu, m'he fet un cafè així com ràpid, saps? I faig una galeta i me l'he cardat, saps? Perquè, sí, home, jo no... impossible. No. Jo crec que deu ser après, això, però jo quan anava a la tele, que m'aixecava molt d'hora als matins, m'aixecava una hora abans Vale. per poder seure i esmorzar tranquil·lament a casa mentre escoltava la ràdio, Vale. i després anava cap allà, perquè no... O sigui, a més, les meves parelles que he tingut sempre m'han dit esmorza primer. Vale. Esmorza primer, Esmorza primer, per lo que pugui ser. Però tampoc soc de fotre'm uns grans àpats, tampoc, saps? Home, què? Tu també, els esmorzars... Jo entre setmana no esmorzo, tampoc. Resulta que sense saber-ho faig dejunis intermitents. Per això, d'aquí la línia. Ningú ha dit la línia si havia de ser No, corba. estem parlant de res. Això és ràdio. Deixa que la gent imagini. Imagina, Exacte, no, perquè exacte. em fa fotos i surto jo amb aquell No, vídeo. però bueno, no sap qui ets. El gordo és en David, ara. Sí que és veritat, per veu, clar, pot semblar que... Però bueno. I Jordi, tu havies fet... és a dir, havies fet teatre ja molts anys, de Mira, jove? jo vaig tenir... Sí, i tant. Jo vaig tenir la sort, per mi, que a casa meva feien teatre amateur. Vale. Ah. Tota la vida n'havíem fet de teatre amateur. Si cardar-me havia del matí, bueno, sents. Avui... Apa, aquí... Vinga, merci. Alegria. Ole, moltes gràcies. Merci. Jo vaig començar fent un teatre amateur dirigint el meu pare. Ostres. I l'anècdota més divertida, així és que explico moltes vegades, que enric molt amb el productor de teatre, que he treballat molt, que és en Dani, que quan vaig començar amb el meu pare el primer dia que pujava a l'escenari, sortia per cametes i només vaig sentir les mans! Què cardes amb les mans? Jo. Hòstia. I acabava de sortir i dic, què collons ha passat ara? El meu pare amb el temps em va dir, bueno, jo havia de marcar que... perquè encara que siguis el meu fill, jo et fotré canya, tu, Vale. No, collons, ja, però hòstia, però fes-ho quan Quan la cagui, no? I vaig fer molt, vaig fer unes quantes obres de teatre amb el grup de Sant Josep. Vale. El que era molt guai també era anar des de darrere veure-ho tot, no? Muntar, desmuntar, saps? Clar. Això estava molt bé. I després, clar, quan a tu et criden per fer que abans ho parlàvem, no?, per fer com si fos ahir, que ja portaves molta trajectòria feta amb... Sí. No només amb teatre, sinó amb... Bueno, hi ha fet coses, sí, diguéssim. Sí, de fet a mi em truca la Sònia Sánchez, que és el cap de realització de la sèrie. Em truca i em diu, escolta, que vull parlar amb tu i tal i qual, i em pensa que era una entrevista i que hauria d'anar a fer una prova i tal i qual, i vaig a l'entrevista i dic, molt bé, i doncs, bueno, començaríem i tal, i pensar, hosti, aquesta dona està dient, no, jo no ho acabo d'entendre, o sigui que m'està dient que sí, que ho estic fent o que... Vale. Quan faig la prova? Quan faig la prova? Em vaig anar i vaig trucar a la meva representant i li dic, hòstia, em sembla que... No sé què ha passat. No sé exactament què ha passat, i em va tornar a trucar i diu, no, que sí, que t'hem agafat, Dic, collons, però si només he fet una entrevista. Hòstia. No, molt bé, coses que no passen sempre, això, saps què vull dir? Vull dir que te sents molt valorat, per una part... Et van a buscar directe, doncs. Sí, una mica sí. Devies encaixar, no?, amb el perfil del personatge o que fos... Bueno, el personatge, de fet, en una telenovela hi ha un esbós de personatge, no?, uns grans traços, i a partir d'aquí qui el construeix és molt l'actor que ho ha de fer amb els realitzadors i guionistes, també, però no hi ha ha de ser així, saps? Hi ha una... Es parteix d'una Es parteix d'una base? sí. Vale. Sí.
perquè i que el nivell laboral, és a dir, com es treballa, com es roda, com es grava, quan es grava... És molt precari, eh? Bueno, no, treballar a la tele no és gens precari. Nosaltres rodàvem, es roda cada dia. És de dilluns a divendres, es comença a les 7 del matí, s'acaba a les 3, 3 i mitja, i és un no parar, és com... Doncs això, és a més a més, l'oficina. El muntatge, és a dir, la gravació... Mentre tu estàs fent, hi ha un... És que és una màquina, és una maquinària. Nosaltres entrem a treballar i hi ha gent que està fent muntatge d'episodis d'abans, o sigui, que estan muntant coses que ja vam gravar la setmana passada o l'altra, saps? I els estan muntant ja per tenir-ho llest per quan sigui. Això, t'anava a dir, quina antelació es graves? Tu graves i què surt allò? No, clar, perquè no, perdó, el que es fa són totes les... Un dia deus fer exteriors, no? O com va això? Perquè, clar, jo suposo que a l'hora de gravar el que fas no és com una sitcom clàssica que tot passa allà mateix i s'ha acabat el quan tu estàs a casa o es podria fer d'una tirada de ser... Sí. Ara, hi ha com uns dies tu no saps ni què està passant, perquè ara estàs fent el capítol 23, la part aquella, i després graves el 44, que també es fa al mateix lloc, no? Sí, tranquil·lament. Després fan uns dies que són exteriors. I sí que hi ha com en unes 2 setmanes de decalaix, saps? O sigui, el que tu estàs rodant es passarà d'aquí 2 setmanes. Però no sé com funciona ara, perquè ara fa molt que no hi soc. Un any i mig, no? Sí, una cosa així, sí. Sí, que deu funcionar exactament el mateix, no canvia massa. Bueno, són curiositats d'aquesta perquè evidentment, ni t'ho planteges, però dius, home, suposo que no et posa... O sigui, que ja es veu que no pots gravar aquell capítol aquell dia, o gravar, o dedicar tota la feina només a fer un capítol, després en fas un altre, aprofita tot allò. Però vull dir que tot el que dius tu, la maquinària, com s'encaixa tot, com fas perquè tot sigui el màxim productiu, mai rodes un capítol, jo què sé, puc tenir 7 seqüències, d'aquestes 7 seqüències són 3 del capítol 1033 i 2 del capítol 1044, saps? Vull dir que va saltant molt, perquè el teu personatge tampoc hi és a tots els capítols a vegades, no? A més a més, a l'hora d'interpretar-ho, jo sempre he pensat, una cosa és una obra de teatre, una cosa que fas d'una tirada, que tu, en el moment que ho estàs fent, també vas creixent mentre creix l'obra en el moment o la interpretació. Però clar, que tu et diguin, vale, ara tu estàs aquí i ets el personatge molt bé, però del capítol 33 al 44 s'ha mort no sé qui. Per tant, tu en aquesta, ara gravaràs una que estàs d'una manera, però has de saber que aquella altra escena que graves, o seqüència, el que sigui... Se'n diu ràcon, això sí, el ràcon emocional. No? Vale, què ha passat? Durant aquest tros, què ha passat? Clar, i cada cop digues, bueno, doncs ara ja no estic content, estic fet una... Sí, no? Sí. Que la feina la gràcia d'un actor, la feina que fa l'actor i que s'aprèn i que bueno, no sé, la base és això, aquestes capacitats de moure't emocionalment i de mostrar, o sigui, de moure't, no? Hauria de ser així, moltes vegades, no? Però la tele, i més una sèrie com aquesta que és diària, no tens gaire temps per entretenir-te o per dir, hòstia, espera un moment, d'on te venia fent... Dius les frases, sisplau? Vale. Ostres. No és tan... No, però com t'ho dic, però sí que hi ha una cosa d'entretenir-te, te pots entretenir, però el mínim. És que, això t'anava a dir, això es nota, jo tampoc no soc, sí que havia seguit molt abans, depèn dels horaris que tens, perquè jo a les 3 sempre estic treballant, ja no puc mirar aquestes. I són sèries que, per més que diguis, no m'interessa, quan comences ja t'ha enganxat perquè la trama està pensada per això. Però sí que és veritat que quan enganxes alguna cosa veus això es nota. M'explica una mica el que vaig, perquè hòstia, hi ha vegades que són a nivell interpretatiu, dius, hòstia, no acaba d'allò, saps? Del brillar o l'actor, jo no soc cap entès ni molt menys, però com a pur espectador, dius, ostres, ara jo ho entenc, vas de vol, realment no tens el temps d'assimilar la situació i de treballar-hi. Una altra cosa és quan treballes en cine, que al cine sí que deixa una mica més de marge i més de temps per poder assajar, treballar... Perquè no va tan prou fet com dius tu, bueno, prou fet. També tens un tempo allà, perquè també els de producció que diu, quants dies dius que rodareu això? D'aquests 3 dies, treu-n'hi 2, saps? Sí. No? Però sí que és veritat que hi ha un altre... És com això, un esmorzar fet així, o me cago en Déu, vinga, ràpid i espavilat, no? Saps? Amb el cine sí que hi ha una cosa una mica més elaborada, més
una cuina una mica més lenta. I el que passa que la tele és un gran trampolín per entrenar, com els jugadors de futbol o qualsevol esport, un lloc per entrenar la memòria, per entrenar, saps? Vull dir, jo he arribat a anar a la tele tinguent 10 seqüències, de les quals el meu personatge xerrava, que ni t'ho explico, i deies, hòstia, com m'ho faig això, tio? Saps? Vale. Clar, i el cap va treballant. I arribes allà i moltes vegades tu ja saps el que has de fer. Jo tinc la sensació que a la ràdio és com el teatre. Vale. Mai morirà. Mira. Mai morirà, saps? Perquè una cosa és una imatge que pots veure moltes vegades, no? En canvi, la ràdio la pot fer qualsevol ara. I ara, hòstia, ara vosaltres mateix m'esteu aquest aparat, a part que La targeta. funciona la targeta. Ha fallat les dues memòries, la teva i la meva. Mira, imagina't. No, hòstia, hi ha coses que si volguessis podries fer... Bueno, el que esteu fent vosaltres, collons. Exacte. No? Vull dir, És molt accessible. I això és meravellós. Clar. I això és meravellós, és com el teatre. El teatre sempre se'n farà. Clar. No morirà. Perquè tu mires a veure una cosa que t'estan fent... Mira, em diu un director, en Quentin Tarantino ha decidit ja no fer més cine i el que farà és obres de teatre. Bueno, el seu últim projecte serà una obra de teatre, perquè parla d'això, de dir, hòstia, jo no vull que es ve amb una pantalla o amb el puto mòbil veient una sèrie o una pel·li, no? Té cap mena de sentit, jo no l'he fet, no faig cine per això, no? Si no és per seure, agafar-te el temps i anar, no? Pues ara farà teatre. I crec que el teatre és com la ràdio, i hi ha alguna que d'essència que molt difícil que desaparegui. Però tu ara fas més teatre que res més ara. No, jo sempre he fet teatre. Val. És que la cosa és que només que faci més. No, jo sempre he fet teatre. Sempre. I he fet cine, i he fet sèries, està molt bé, i estic encantat, i per favor, que duri. Sí, home. I m'encanta l'audiovisual, molt, m'agrada molt. La manera d'explicar, com es pot explicar, m'agrada molt. Però no té res a veure amb el teatre. Va. Amb el teatre hi ha una cosa que és que... Mira, ahir fèiem col·loqui, després de la funció, que estic fent l'aranya al TNC. Ara, però. I a l'abril comenceu un altre cop al favor, no? Jo no hi soc en el favor, aquesta vegada. Vale. Aquesta vegada no hi seré. M'he fet els deures. Aquesta vegada no hi seré, aquesta vegada no hi seré perquè tinc altres coses. Però... Ara esteu amb l'aranya. Ara estem fent l'aranya, que és un text de Guimerà, dirigit i la dramatúrgia també és d'en Jordi Prat i Coll, un altre gironí il·lustre, aquest bastant més il·lustre, saps? I estem al TNC, que la història és molt bona, perquè la història de l'aranya, Guimerà la posa al 1908, vale, a Barcelona. En Jordi Prat i Coll l'agafa, la trasllada a la Girona del 1968. 60 anys després. Sí, el 68. I la veritat és que ens va molt bé, estem molt contents. Vull dir que si voleu venir, veniu al teatre. Anem a Girona, també. Ah, sí? Sí, però traieu-vos del cap que ja no hi ha entrades. No, ja anem tard. Ja no hi ha entrades. Ja no hi ha entrades, oi? Que putada, això. Però també anem a Figueres. Anem a Figueres. Figueres, sí. Aquí sí que hi ha puesto? Jo miraria ja. Vale. No ho dic de conya, No puc mirar-ho perquè el mòbil està gravant. Perquè si no... Ostres, pel Kauai, que tingués entrades exaurides ja. A Girona? Bueno, és que Girona és com... Pensa que hi ha en Jordi Prat i Coll, que és de Girona, la Meri Yáñez, que també és de Girona. Qui? Meri Yáñez. Meri Yáñez, hòstia. Sí. Estic molt sonat, però no podem... Sí, actriu de Girona. De fet, eren veïns de petits, nosaltres, amb la Meri. I sóc jo, saps? Hi ha l'Albert Oceller, que també és de Girona, bueno, de la Cellera, saps? Vull dir que de cop això ha sigut un... S'ha acabat. Vale, comencem amb el tria-tria, vale? Vinga, va. No explico el que és perquè els nostres espectadors ho saben de sobre. Diu, sopa de cabra o l'exambusto? Sopa. Sopa o els pets? Sopa. Sopa o un papa? Un papa. Un papà o glaus? Un papa. Un papa o sau? Un papa. O un papa o centraït? Un papa. Un papa o blaumut? Un papa. Un papa o gossos? Un papa. Un papa o brams? Un papa. Un moment.
un papa ho peta amb tots els entrecats. És que és un... Hauríem de posar més al final, Mira, que ho veig. amb el bateria, amb en Marc Marquès, he tocat un cop. Hòstia, que bo. Un papa o Brahms, no? Bueno, Obrim pas. O dius un papa contra un papa i entens un papa primer. Obrim pas, espera, que n'hi ha, obrim pas. Obrim pas, un papa. Whisky els collons o un papa? Un papa. Els amics de les arts o un papa? Un papa. Detallets, o tiets, Un papa. els oncles, xarango o un papa. Els catarres, Un papa. Doctor Prats, un papa. Papa. Buos, un papa. Gertrudis, un papa. Papa. Oques grasses. Un papa. Un papa. Mishima, pobre, que No, un papa. Gertrudis Jalen Petit, Albert Pla. Hòstia, I és el... m'ha parit aquí, Jo salvo una mica. M'ha parit això, Però un papa, és que són de casa. Vale, un papa o Quimi Portet. Hòstia puta. Mare, que es va parir maricons. Cago en Déu. Abans de posar l'últim, Sí, aquest. Hòstia ja ho veig, puta. ja ho veig. Però està bé. Tots dos. Tots dos, vale, Sí, va, tots empate. dos, tots dos. I ara, tots dos o Bat Guial? Vale, doncs queda, guanya un papa i Quimi Portet. Esperem, aviam si podem fer algun dia per treballar magnífic, que facin alguns junts. Sí. Home, i no sé com deu estar ara l'Adrià Puntí. Anava a dir, ell tampoc ho deu saber. No, massa no. No, penso que no gira gaire rodó, ja. Ja no Ha gira. anat fent, i a vegades sí, a vegades no. És que em va passar que jo vaig anar a les festes de sal de fa... Potser estic parlant de fa 20 anys, Vam anar a la festa de sal i tocava l'Adrià. I va fer versions d'en Tom Waits, en piano sol, ell. Ostres. La festa del Major de Sal, Saps que dius, me cago en Déu... Col·locam-ho en un altre puesto i ja està. O sigui, no havia vist mai gent de 70, de 15, de 30, de 40, així, flipats. O sigui, va ser un concertasso, la mare que el va parir. És que és un puto... No l'he vist mai en directe. No l'has vist mai? No. I a Fornells va anar fa molt de temps, però clar, jo crec que pot passar-te que vegis això i sigui un espectacle brutal o que... Sí, m'han dit molta gent que diu és que hi ha moments que... O inaguantables. Ja voleu que us toqui ara, què heu vingut a fer aquí? Tocar els collons, tocaré el que vulgui, saps? Sí. L'Alia. No sé on ho sé, ho vaig trobar molt divertit, que el van tenir que treure de l'escenari perquè no podia marxar. I eren com col·laboracions, saps? I el tio va seguir tocant, bueno, deixem un altre. No, que m'ha molat. Tio, què collons? Jo estic molt còmode aquí ara. Aneu a un altre puesto. Toqueu els collons a mi ara. Que bo. Bueno, un papa, I Quimi Portet. Un papa, sí, és veritat, un papa ho peta, però quan dius Quimi Portet... L'Albert Pla Hòstia, és que Quimi Portet és molt gran, Hòstia, Quimi Portet és història de la música, però no només aquí a Catalunya, l'última de la fila i tot. Hòstia. Aquest, hi havia una anècdota, aquest va sortir el va portar al búnquer. Aquest segur que el podeu entrevistar. Jo... Que això li molaria molt. Seria bastant, podem anar amb no sé on te viu, podem anar, veniu si voleu. Però aquest... Sembla que viu per Vic, per Osona. Per Canyessó. Crec. Va anar al búnquer i es veu, explicava allà que U2 venia aquí, anava a tocar per Barcelona, suposo, i es van enterar que ell tenia un estudi de gravació molt ben parit. En Quimi Portet que ha de ser un estudi, però un estudi de l'hòstia, vol dir que U2 pugui estar interessat en menys en veure'l, els va dir que no. Perquè... No anava bé. No anava bé perquè els dijous t'anava al bar de no sé què que fan Albaneres, no sé què, amb un grup que té, m'enganxava aquest dia que no pot. Collons, hòstia. Bueno, això ja és molt gran. No, és meravellós. Que molt bé U2, hòstia. Segur que ho cardeu molt bé, tot per dir. No em trencaràs. Hòstia, mira, haguéssiu vingut ahir, encara us estava aquí tranquil·lament. Un tour o alguna cosa, jo m'he això està. Vull dir que... Magnífic, és magnífic. Eren bé al bar devia ser a pocs... Doncs igual. No devia estar gaire llum, però... I que les lletres de les cançons, que aquest tio és meravellós, és una passada. Perdó. No, jo, a mi, si vols, fem un parell de jocs i acabem. Val? Un és, Jordi, tu ets més de Halloween o Castanyada? Me cago en Déu, ni de Halloween ni de Castanyada. La Castanyada m'agrada més que el Halloween, segur. Vale. Però no sóc molt de Castanyada, O sigui, per mi la millor festa que hi ha és la Sant Joan. Vale. Per mi, jo soc de Sant Joan. Que al cap d'any ni fu ni fa. La Castanyada ho trobo que és molt per la mainada, no?
Bueno, això ho hem comentat moltes vegades. El Halloween em sembla algú que és el mateix que el Pare Noel i totes aquestes històries. Americanització. Que venen d'allà, que cada vegada estem més franquiciats, no? Cada vegada, el que deies tu, per exemple, hosti, vindré a Barcelona i trobaré un bar. Sí, però també hi ha coses així. Un Starbucks. També hi ha, sí, no? La castanyada, si li he de donar un mosquetell a la meva mainada, doncs ho veig una mica... Abans ho feien una mica al xumet, perquè... Clar, i tant. Perdó, ho havíem fet moltes vegades. Sí. Collons. A casa meva, jo quan era petit, el meu avi, baixàvem a casa seva, perquè havíem els meus tios, nosaltres a dalt, i llavors els meus avis, baixàvem a baix i ens quedàvem a dormir. Ens quedàvem a dormir a casa dels avis, ja em diràs tu, saps? I ens aixecàvem, tio, ens fotia cafè amb llet amb... Sí, però cafè amb llet, amb, jo què sé, devíem tenir, 3-4 anys, saps? Però un bol, me cago en Déu, cafè amb llet, saps? Anàvem així. I després al col·legi, per això, el col·legi és una merda. Una puta merda. Bueno, i porró per esmorzar, el meu avi ria el diumenge i... Va, fota-li una mica d'aigua, no passa res, va. No passa res. Això el meu avi m'ho feia amb el pa. Agafava un tallet de pa i xocava amb el vi. Amb el vi, i t'agradava. I no t'hi agradava sucre? Sí, pa amb sucre, però no m'acabava d'agradar el sucre. Però en canvi és això, no? Aquell pa mullat allà amb el vi. Una mica de vi, ostres, tu diràs. Que no ho veia l'àvia o... Clar, tu diràs. Però a nosaltres que agradava amb el cafè amb llet, t'ho juro, però com una cosa, no hi havia un... Hòstia, què estem fent? Sí. No, arribaves allà, un bol d'aquests, cafè, i més llet que cafè, evidentment, però que un deu cafè amb llet. Sí. I vinga cap a dins. En Jordi ja va córrer, va. Exacte. Tira milles, va. I no ha passat res. I la pregunta era castanyada o Halloween? Sens dubte castanyada. Castanyada, sí. Parquet o moqueta? Hòstia, no, parquet. Parquet. Que la moqueta deixa anar molta cosa, que has de passar molta estona a l'aspiradora i cuidado que no es fa mai net, això. Però perquè et sembla una mica més net, més càlid. Tothom coincideix amb el mateix. Clar. Sí. Ets més de truita de patata amb ceba o sense ceba? Ceba, sempre. No existeix la truita de patates sense ceba. No és que hi falta alguna cosa, que un dia ha de quedar melós, allò. Com collons ho cardes melós només amb la patata? La patata, no. Sí, no sé per què no ho he provat mai. És que m'enfadaré, Aquestes preguntes... Pots acabar fent una paret... la religió de la seda. No, que pots acabar fent una paret seca, amb allò. Sí, agafes paret seca, sí. I tant. La mare que em va parir. I per tant, botifarra vermella o de perol? Vermella. Però el perol també m'agrada, no em desagrada, però la botifarra vermella... Vale. I ben cuita, Vale. Sí, no? Sí. Vermella o picant, perquè és que ens trobem que a Barcelona, quan dius botifarra vermella, se te queda botifarra vermella? Sí, botifarra picant o... De sal i pebre. Però després... Botifarra, me cago en Déu. No, perquè en Fermín Fernández, que és de Riera, que és de per allà, és de Tarragona, botifarra és el que és la llonganissa... Ah, sí, clar. Sí. Ell es diu llonganissa de la botifarra crua. Sí. Què m'esteu preguntant? Sí, collons, que estiguis al cas. Euro o peseta? M'ha anat més bé. Bitcoin, ara. Bitcoin. Euro, bueno, és que clar, és que pessetes com dir dinares o pessetes, no? I clar, és evidentment és l'euro. Ens van fotre, però ara podem més com ho dolem. No sé si ens van fotre o no, però és l'euro. És l'euro, ens van cardar per anant i tornant. Sí, de cop i volta el que valia... 100 peles? 100 peles van convertir en 166, no? Sí. Un euro. Diu un cafè, un euro. Ah, un euro. Un euro. A mi àvia me recordo, veureta, que la meva mare, perquè bueno, durant 94 anys tenia llavors, Ana, a ver, eso de los euros, ¿cómo va? Euros, m'encanta. Y digo, Ana, a ver, 5.000 pesetas, ¿cuántos euros son? Y digo, mare, 30. I dice, ¿qué dices? Ay, pero esto es muy poco. Tu diràs, de 5.000 a 30, aquí, ja, escolta, sí. Va fer la percepció real de dir, hòstia, Bueno, i abans havia hagut l'eco. Jo havia comprat... Hòstia, l'eco, és molt antic. Jo en tinc un d'eco. Sí, jo crec que hem de tenir, per la meva part, feia col·lecció de monedes, i em sembla que hem de tenir algun d'aquests, així. Sí. Hòstia, l'eco, la mare que em va parir. L'eco és l'època de l'Esperanto, també, no?
Un dia farem una entrevista d'Esperanto. I tant, és molt maco. Parleu l'esperanto? No. Algú de vosaltres? No. Ah, vale. Potser que podríem fer convidar algú i deixar-lo ahí Esperanto, un ras. És molt suat. Tallat. No, és que m'haurien de pagar més perquè no pot ser. No et surt a compte, No em pagues, No et surt a compte, Necessito un monitor. Sí. Colacao no és fric. Hòstia. Cafè. Cafè amb llet. Cafè amb llet. I ja l'última és reggaeton o camela. Camela. Sí, Home, sí. Home, Camela. Sí. Camela és una grande, Cuidado un Camela, Mira, és que això mateix, la mateixa va tenir-ho en Joan Sant, per ser que també ens va dir, hòstia... Sí. Nosaltres ho fem amb la conya així, però a poder haurem de començar a escoltar Camela una mica. Camela... Camela és l'única que sabem tots, és la de... Ostres, no recordo, la dels falcons de xoc que posen allà, tio. No, jo me l'he escoltat molt. Vale, així és això. Camela és un... Jo he de dir que no me l'he escoltat molt, però el poc que he escoltat m'ha semblat molt divertit. O sigui, sona un flamenco d'aquest antic. Exacte. Bueno, jo te diré... Allà, no t'ho escoltaré cada dia, però... De matado... Ja està, ja estic tot. Per exemple, a mi, el Barrio, per exemple, a mi m'agrada, per exemple, el Barrio. No és una cosa que escoltaré a diari, evidentment. És fort perquè... Éreu bé tots a casa? Vale. Però la rumba, per exemple, que és una cosa que es reivindica relativament poc, no? Sí. I tothom pensa que la rumba és una cosa, hòstia, no, però bueno, és una barreja, per sort, no? És una barreja de coses, no? Sí. I aquí n'hi ha molta, a més en el barri aquest d'aquí, al barri de Gràcia, hi ha sistema al cantó del barri o sigui, al carrer on viuen els gitanos on hi vivia el Pescaïlla i tot això. Sí, que ara trobem alguna paret o algun impacte de bala, també. No ho sé tant, però hòstia, la rumba és una cosa que és molt nostra, també, no? I la podem reivindicar com a tal, com una manera. Per això, però vull dir que no està molt bé, no té el reconeixement que pot tenir... Sí, no. Jo què sé, una altra cosa, el rock català d'ara dels 90, per exemple, no? Que és quan, hòstia, no? Va sortir una mà de grups, tio, i va ser com un auge, tio, de l'hòstia, no? I en canvi la rumba sempre hi ha estat. I és un arte menor, una mica, saps? Com de, bueno, sí... Queda reconegut, el món del catalanisme no queda allà, no? Allà no saps ben bé, no saben on cardar-ho, saps? I res, i podem acabar, si vols, amb el joc aquest, i si et sembla, com que aquest no necessitarem el mòbil, gravem una mica, i només aquest tallet. Una mica de vídeo per les xarxes. Perfecte, i tant, no saltaria. Escolta, això m'ho puc tenir. Sí, perquè és veritat, jo m'ho portava fins ara, no serveix per res, perquè gràcies al... Ens has cardat un bon liu, Jordi, hòstia. Va, tenim una sèrie de títols de pel·lícules. Hòstia, quina por. I en tenim 8, de la qual el rànquing és de 5. 8? Ah, vale. És de 5, per tant en podràs descartar 3. Vale. I el que més t'agrada el número 1, el que menys... El 5. El 5, pots canviar, però pots canviar. Clar, és quan... És una mica el que hem fet abans amb el... Sí, el tria. Papa o no sé què. És més gràfic per sí. Exacte. L'Estès se m'aguanta això ja, gràcies. Okay. Va, comencem amb... Mira, Regreso al futuro. 1, Ja, comencem bé, La primera, Hòstia, tots els meus aquests. Haurem de posar velcro sobre la... Gladiator. 4. Sí. Havia entès. Jo havia entès. Jo també havia entès. Havia entès què? Bueno. Gladiator, bueno. Vinga, Indiana Jones. Home, 2. 2, Vinga. Hòstia puta, Back to the Future o Indiana Jones. Però el podràs canviar. Va, Jurassic Park. Clar, és que 5. 5. És que passa que jo soc de generació d'aquests. Clar, és una putada. Clar. Aquest encara... Bueno, però Jurassic Park entenc el que feia el meu fill a la sèrie, que és en Marco Medina, que és un magnífic actor, és un fanàtic de Jurassic Park. I a més, quan t'explica la pel·lícula, la viu i dius, hòstia, la vull tornar a veure. És un entusiasta del Jurassic Park, té 20 anys menys que jo.
A mi m'ha passat amb Regreso al Futuro, l'he vist 10 vegades i la tornaria a veure. Clar. Hauríem de posar Gremlins, hauríem de posar... Clar, els Goonies. Els Goonies també. I després quan... La història interminable. Oh, mira. L'Emperatriz infantil, tothom allà, oi. Va. Per tant, Beetlejuice... Bueno, 3, Beetlejuice 3, sí. Vaig riure jo amb aquesta. T'he de dir que la vaig veure fa relativament poc. Vale. Sí. Bueno, la primera, la primera, eh? Vale, no parlo de l'última, sinó la primera. No l'havia vist. L'última local. I la meva excompanya em deia, hòstia, no l'has vist? Dic, no. No pot ser, no pot ser. Dic, collons, bueno, doncs vinga, posem-la, va. I la vaig veure i, bueno, és divertida, està bé. La idea és divertida, està xula. Bones. Hola, Marta. Hòstia, coneixeu ja. Hola, igualment. Titanic. Sí, la podem descartar. Que pots deixar-la per aquí. Vale, vinga, doncs. Moltes gràcies. Mucho coñac o cómo? Conyac. Vinga. I un hielo també, xicos. Senyor de los Anillos. Aquesta em va agradar, 4. Vinga, 4, baixem... Sí. Fem això. Traiem a Gladiator, la posem en Jurassic Park. Vale. Sí, perdona, ho feies bé. Ho feia bé, eh? I sóc jo que t'he quedat aquí. No, que collons, perdona, no. Jurassic Park. Vinga. I és que sigui un homenatge pel meu exfill. Vinga. I d'aquí jo el que faria, quasi que és posar en Beetlejuice al 4. Va. Encara en queda, eh? Encara en queda. Ui, calla. Star Wars. Apa. Bien, vera. Aquesta Star Wars agafa dels 70 fins al 2000. I el 0? El 0? Vale, ja està. Sí, tot l'altre ho baixem tot i el Senyor dels Anells passa a ser el 3. Vinga. I el Jurassic Park què farem aquí? I Beetlejuice el posem en 4? El 4. El 4, eh? Bueno, clar, com que baixa tot, aquí hi ha el Star Wars. Vale. Senyor de los Anillos. Ho fem bé, això, Quedaria una cosa així, Home, hem matat Jurassic Park, Dios, em sap greu. El meteorit. Jurassic Park, Titanic s'ha enfonsat i... Sap greu. Home, és que Star Wars, vull dir, és que... Bueno, clar, jo me'n recordo quan vaig anar a veure al cine, quan era petit. Recordo les cues que hi havia per entrar a veure això. Aquí també us falta E.T. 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 és un pel·lículon, E.T. No, ja sabem el que hem de fer. Segons la generació del convidat hem de tenir diverses... Sí, ja ho veig. Però jo ho faria al revés. O sigui, si tu ets de la generació de... Pues les noves, Les noves, clar, hòstia, no? Perquè i els joves... Què és això? Però quina de Star Wars? Clar. Los clones, el de no sé què... No, el retorno del Jedi. Me cago en Déu la primera, estiguem al tanto. Estiguem al tanto. Ara pots fer Gladiator 2, per exemple. Clar. Veus aquesta de la 2, Gladiator, també no caldria. L'heu anat a veure? No. I això que Gladiator... A tu m'agrada, No, me va encantar. Sí, vale. Me va encantar Joaquin Phoenix, poder dels meus actors preferits. Sí, home, sí. I hòstia, és una pel·lícula que em va encantar. I la 2 no l'he vist. No sé si és perquè més vaig... No sé si era un fake o què, però el que fa de Gladiator en Russell Crowe no la va deixar molt bé. No sé si és que el que vaig llegint... La 2, passa que deia la mateixa que havia fet ell, però és una mierda. No, la que jo estava bé, però... No. Vale. Bueno, ara... No he vist, tampoc he vist la primera, però em dóna la sensació que una segona pel·lícula d'aquesta no cauria de cap manera. No has vist la primera? No, fora d'aquí, sisplau. Parga abans i fora. Però és fort perquè les segundes partes nunca fueron buenas, que diuen. Ja. Si no és de Star Wars o Regreso al Futuro. Clar, Star Wars és una pel·lícula que és una saga, és a dir, ja està preparada. Sí. Perquè tu... Efectivament. Millor dit. Però clar, Gladiator no sé perquè no l'he vista, però quina hem dit? És com si cantessin Titanic 2. Exacte, ja està aquest. Sí. Clar, quan tornen els que es van salvar. Bueno, però perdona, no hi era Titanic 2? No, espera, hi ha hagut, però d'aquesta és la sèrie Z, vale. Vale. Bueno, no t'ho puc... O sigui, no l'he vist ni l'he vist en lloc que estigués, però no estic seguríssim que si vols... Mira, per exemple, una pel·li que em va agradar va ser Avatar. Vale. De cop i volta em va semblar tan fascinant que algú es pogués imaginar un món amb Avatar que sigués real i que pogués... Hòstia, em va encantar. Em va encantar. La ciència-ficció, he de dir que
m'agrada. No tot, però m'agrada. Saps? Per exemple, jo no sóc gens de... Com es diu? Star Trek, per exemple. Vale. Star Trek em costa. Vale. Però Dune, saps? Vale. M'encanta, Mira, m'encanta. Hòstia, a mi el que passa és que m'ha donat sempre la sensació que ha de ser una pel·lícula molt lenta. Perdona, Molt lenta. Lenta. Bueno, vull dir, un ritme molt lent que no és allò... Bueno, no, també t'he de dir una cosa. Aquestes pel·lis, Dune, Bueno, venen de... Star Wars i això, és per anar al cine, veure-ho, Ah, vale. O sigui, has de tenir la pantalla aquella allà i quedar-te a veure tot allò i el so i tot el que t'allò... El que passa quan el cine a casa és una altra cosa. Sí. És una altra cosa, no? És una altra cosa. No? I no passa res, vull dir que és tan vàlid com... Però el cine... Ja, hi ha pel·lícules que per disfrutar-les bé... El cine, les pel·lis que s'han fet per cine, les has d'anar a veure al cine. Saps? Jo, per exemple, vaig veure aquesta última de La Societat de la Nieve i vaig tenir la desgràcia de veure-ho a la tele, a Netflix, i la vaig veure i vaig fer... Sí, està bé. Vale. Clar, hi havia gent que havia anat al cine i em va dir no, és que no l'has vist al cine. I vaig dir, vale. Jo, Vale. però és veritat que em vaig quedar una mica decepcionat també, em va passar com tu, la vaig veure a la tele de casa. És una putada. Però clar, és que vive, ja està, no calia fer una altra pel·lícula. Bueno, és que no, el que fa en Bayona aquí és que agafa els morts i són els que t'expliquen la història, els morts. Ui, val, Està està agafat des d'un altre lloc, des d'un altre punt de vista i des d'un... I a Viven era com sobreviuen aquesta gent i aquí hi ha crec que hi ha una reflexió més de que què estàs disposat a fer tu per la vida. Però no només pel fet de menjar carn humana, sinó fins on te pots arribar tu a aguantar, no? El que expliquen ells... No sé si heu vist el documental de... No l'he arribat. Si podeu mirar el documental dels testimonis de veritat. De veritat. Jo, hòstia, perquè parlant d'un documental de fa molt de temps, potser o fa poc que m'ha fet un? Relativament poc, deu fer 10 anys o així aquest documental. És que quan amb la pel·lícula Viven, sí, venia... podies comprar el doble, que vale. el VHS de la pel·lícula i el VHS del documental dels... Però clar, això devia ser fa 20 anys. Sí, els 90 o... No, més, que això tenia l'Albert Roca. VHS, sí, és per anar amb avions de fusta, tu, no? Amb avions de fusta, tu, Jo, el Condilla. Esclar. Parlem de fa 4 dies. Sí. Doncs en aquesta explica molt bé hòstia, el documental és molt emocionant. És molt emocionant perquè surten els que van sobreviure que tornen a la muntanya, tornen al mateix lloc, amb els nets dels que van morir, saps? Hi ha com una espècie d'acte psicomàgic, si tu vols, saps? És molt emocionant, realment és molt emocionant. Està molt bé el documental aquest. Però vull dir això, que jo crec que al cine l'has d'anar a veure al cine. Totalment. No? Vull dir, és com veure teatre a la tele. Sí. Veus teatre a la tele i fas... Està bé. Bueno, no? La veus allà i dius, hòstia... Clar, i quan estàs és una altra història, Tenemos parador i ja. I, bueno... Anava a fer, no mogueu mans, eh? Sí, eh? Aneu quiets tots aquí, eh? Sí. No, mans quietes. Bueno, doncs ara no sé, tens xarxes socials aquestes? Sí. Ara t'afegirem... Perfecte. Te seguirem amb l'última i marxem. Molt bé. Anem a seguir. I venia a ser això, Jordi. Que sapigueu que m'ha encantat. Sí? Molt. Això es tracta que la iniciativa la trobo meravellosa. M'encanta que no sigueu gent que bàsicament us dediqueu a això, saps? Perquè ho trobo collonó. Perquè, de fet, qui fa la cultura també sou vosaltres, saps què vull dir? Gent que té interès en... Hòstia, i si fem això? Per què? Perquè em ve de gust. Em sembla meravellós, a més és molt més distès. I saps què passa? Que tenim una visibilitat perquè hem sortit a la tele o perquè allò, depèn de com, si vas amb una, ja vas una mica fent això. Ja. Bueno, a veure què perquè de cop i m'he trobat amb coses com jo fa molts anys, al Girona, al diari de Girona em va fer una entrevista i a la conversa va haver un moment que jo vaig dir, em van preguntar i dic, hòstia, però és que el teatre no serveix per res en realitat. Per què serveix el teatre? Per entretenir-te, no? Per res, no? No, i no anava per aquí. Per comunicar. No, home, no, i sobretot perquè pensis, perquè hi ha moltes... Sí, hi ha moltes d'allò. I el que vam posar de titular era
en Jordi diu que el teatre no serveix... No. no serveix per res. Pam. Titular, i dic, home, la mare que em va parir, em van començar a trucar els meus companys, què estàs dient tu? Dic, no. Moltes gràcies per acceptar la invitació. No, que va, jo I encantat. sempre, quan acabem el podcast, demanem al convidat que ens demani amb quina cançó, o sigui, sempre posem una cançó final. I a veure si ens podries dir quina cançó tu t'agradaria que poséssim al teu podcast. Vale. Hòstia, Has anat de més a menys, eh? Ah, sí, la veu cada cop... La veu t'ha anat de menys. Tu saps què passa? Que tinc la veu aquí una mica... Hòstia, clar, hem parlat de Llapuntí, hem parlat de... És que, clar, m'agradaria canviar perquè sempre hi ha la cau de girar el taller de... Sí, de l'Adrià Puntí. L'Adrià Puntí a mi m'agrada molt, però el disc, qualsevol d'aquestes m'aniria bé, però m'agradaria canviar una mica i dir alguna altra cosa més d'ara. I crec que diré alguna cosa de Ginestar. Vale, el que sigui. Alguna cosa que... Mira, l'última cançó que canta amb la Laia Manzanares, que de fet és una parella que es despedeix, vale? I es despedeix de la manera més maca que hi ha, que és donant les gràcies a l'altre. La vaig sentir l'altre dia i vaig dir, hòstia, que xulo, tio, això, no? Han estat un temps junts i ara es despedeixen i diu, tio, que et vagi molt bé, tia, que te vagi molt bé, et desitjo el millor, saps? I sempre et portaré el cor. No? Hi ha una cosa, és molt maca la cançó. I acabaria amb aquesta cançó. Hòstia, que nyonya que m'ha quedat, per plegat. També que anàvem tot dia. Doncs moltes gràcies, Jordi, i sempre acabem amb un aplaudiment molt gran. Gràcies a vosaltres, de veritat. Sí. Vinga, va. Bravo. Moltes gràcies. En les mil formes que li vulguem donar. I em fa mal, però menys penso en tu, però molt menys sóc del temps que m'ha portat la calma. Si va ser preciós estimar-se, també ho hauria de ser deixar-se anar de la mà. Tant de bo que t'estigui bonic, que riguem molt al veure'ns i fer-te abraçades. Quan ho vulguis, sóc aquí. Vull enganxar-me al teu proper disc i sentir-te cantar amb les teves germanes, celebrar que som amics. Que no et falti amor i que els mals et siguin lleus, i si ens ve de gust poder cantar a dues veus. Si va ser preciós estimar-se, també ho hauria de ser deixar-se anar de la mà. Si l'amor sap transformar-se, que visqui en les mil formes que li vulguem donar. I em fa mal, però menys penso en tu, però molt menys sóc del temps que m'ha portat la calma. Si va ser preciós estimar-se, també ho hauria de ser deixar-se anar de la mà. Vull veure't complir tots els somnis i totes les pel·lis que et queden per fer. Que et cuidis com cuides els altres, sisplau que ta mare sempre estigui bé i el Guillem també. Si va ser preciós estimar-se, també ho hauria de ser deixar-se anar de la mà. Si l'amor sap transformar-se, que visqui en les mil formes que li vulguem donar. I em fa mal, però menys penso en tu, però molt menys sóc del temps que m'ha portat la calma. Si va ser preciós estimar-se, també ho hauria de ser deixar-se anar de la mà.